Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns i ja saben que els dilluns entrevistem a representants de l'Ajuntament de Mataró, representants polítics de l'Ajuntament mataroní, tant del govern com de l'oposició. I avui és el torn d'un dels partits del govern, és En Comú Podem en Mataró. Ens acompanya el seu cap de grup municipal, senyor Morales. Molt bon dia, senyor Morales. Molt bon dia, Pep. Escolti'm, la setmana passada hi va haver ple d'aprovació inicial dels pressupostos i sembla que van per bon camí. S'han aprovat, aprovació inicial, amb Efectivament. els vots favorables, evidentment, del govern municipal, però amb una abstenció bastant important de formacions de l'oposició que li donarien, si fos aquest el cas ja de l'aprovació definitiva, serien aprovats. Ara no és el cas. Ara suposo que hi ha un tanteig també. Pam a pam, no? Pam a pam, no? Excepte la CUP i Vox, la resta de formacions de l'oposició es van abstenir. La CUP i Vox hi van votar en contra. Senyor Morales, a banda de que expliquem o destaquem, posem en valor els pressupostos que es van portar a aprovació inicial, l'altre és posar en valor també aquesta capacitat que han tingut uns i altres suposo que aquí hi ha hagut moltes reunions, moltes taules de diàleg per entendre'ns, per arribar a acords que facilitin aquesta abstenció inicial de les formacions com el Partit Popular, Esquerra i Junts per Mataró per aquests pressupostos. Doncs sí, efectivament, hi ha feina darrere, no? Lògicament, nosaltres des del principi, des de l'inici del mandat, érem plenament conscients de que un govern en minoria necessitava de mà estesa, de capacitat de diàleg, de pacte amb els grups de l'oposició per, entre tots, cercar els acords necessaris per tirar endavant els grans temes a nivell de ciutat. I probablement un dels acords més importants que es pren al ple una vegada a l'any sempre són l'aprovació dels pressupostos, perquè al final és on acordes políticament allò que hi destines diners o quines seran les accions que farà l'Ajuntament. És veritat que veníem pràcticament des d'abans de marxar de vacances, des del mes de juliol portem treballant i negociant amb l'oposició, perquè primer de tot tenim un context econòmic molt complicat, no només l'Ajuntament de Mataró, sinó si un fa una mirada àmplia a nivell dels ajuntaments de Catalunya, hi ha una situació bastant generalitzada donat la inflació, la pujada dels tipus d'interès, els increments dels costos salarials, l'increment dels costos de l'energia, amb un finançament que tenim als ajuntaments molt complicat, no? Que per això també reivindiquem des de fa ja també molt de temps la necessitat d'una nova llei de finançament pels ajuntaments que ens faciliti això. Ara, arribats a aquest punt, el punt de partida d'aquest govern, jo crec també que és important remarcar-ho, no? El nostre objectiu era poder garantir la continuïtat del 100% de la cartera de serveis. Què vol dir això? No? Perquè ens entengui tothom que ens estigui escoltant. Mantenir tots aquells serveis que venim prestant des de l'Ajuntament, des de les escoles bressol, a l'escola de música, a qualsevol activitat, les activitats culturals, els serveis que prestem al servei d'ocupació, per exemple, del que jo soc responsable, l'atenció domiciliària per les persones dependents, que tot allò que veníem prestant no es veiés retallat fruit de la situació econòmica. I per això, clar, calia, per una banda, ajustar mínimament els impostos, no? per poder fer front a aquest increment de la despesa, no? I per altra banda, acords amplis amb els grups de l'oposició, alguns que ja s'han materialitzats i altres que jo espero també que es puguin materialitzar en les properes setmanes en aquesta línia, siguem conscients que serà un mandat ajustat, perquè no podrem fer nous grans projectes, perquè no tenim capacitat econòmica, un mandat on també veurem reduïdes les inversions i, per tant, aquells projectes que a vegades són els més cridaners o els que més posem el focus d'atenció, que són normalment noves inversions, es veuran també retallades, però, en fi, jo he d'agrair també als grups de Junts, del PP i d'Esquerra Republicana, la seva abstenció inicial de cara a facilitar l'aprovació inicial d'aquests pressupostos. Tot aquest procés, que ara entrem en procés d'al·legacions per tots els grups i també per la ciutadania, que finalitzaran un ple d'aprovació final el proper 21 de desembre, que veurem en aquell moment amb quins suports comptarem,
però l'objectiu, la intenció d'aquest govern és, com a mínim, poder garantir el suport o la facilitació de l'aprovació dels grups que s'hi van abstenir al darrer ple del mes de la setmana passada. El govern no té majoria absoluta, sí el que el tenien l'any anterior, amb les dues mateixes formacions que formen el govern actual, que són el Partit dels Socialistes i vostès amb En Comú Podem. Per tant, els obliga això a trobar col·laboracions en l'aprovació de temes tan importants com els pressupostos. Ja va passar amb les ordenances fiscals, que, per cert, expliqui'ns una mica a l'anterior, a l'aprovació de les ordenances fiscals, hi va haver, i a més en aquest mateix espai, en aquest programa, ens ho va anunciar el senyor Canela, que estaven treballant per poder donar suport a les ordenances fiscals i a canvi, evidentment, d'una sèrie de condicions que posaven. El mateix ens va dir el senyor Escribano en aquest mateix programa. Estem treballant per tal de poder donar estabilitat al govern, però perquè no necessitin els independentistes. Al final el pacte es va signar tant amb uns com amb altres, però vostè no va estar present en la signatura del pacte amb el Partit Popular. Sí, amb la de Junts per Mataró, amb l'alcalde Bote i el representant de Junts per Mataró, el senyor Canela, però en canvi la fotografia, no va voler sortir vostè en la fotografia del senyor Bote i el senyor Escribano. És que era un acord entre el grup socialista i el grup del Partit Popular. Però condicionen, evidentment, el govern. Lògicament, sí. Bé, jo crec que ara que tenim l'oportunitat, no, i tenim uns minuts per poder explicar-ho, bé, des d'en Comú Podem, nosaltres crec que hem sigut molt honestos des del primer dia. De fet, jo crec recordar que el mateix dia de les eleccions la nostra aposta, jo vaig sortir plantejant que el que necessitava la ciutat era un govern ampli d'esquerres, perquè, a més, és el que ha votat majoritàriament la nostra ciutat, que teníem una àmplia majoria amb els vots del Partit Socialista, d'en Comú Podem, d'Esquerra Republicana, i també que podria donar suport a la CUP. Aquest era el nostre plantejament i així ho hem defensat durant totes aquestes setmanes que hem estat negociant. Què ha passat durant aquesta negociació? Nosaltres sempre hem prioritzat el grup d'Esquerra Republicana. Les dues persones que hem negociat durant tot aquest procés en nom del govern, que han estat per part del Partit Socialista, el senyor Badell, i per part d'en Comú Podem, jo mateix, i no ha estat possible fins al moment. Espero, queden setmanes per l'aprovació final del pressupost, per tant jo vull ser prudent, perquè no descarto que puguem, i espero i desitjo que puguem arribar a algun tipus d'acord també amb Esquerra Republicana, però la veritat és que Esquerra Republicana no ho va posar tampoc fàcil durant tot el procés de negociació per poder arribar a un acord, no? Fins i tot en algun moment per part del govern fins i tot van posar sobre la taula la possibilitat de l'entrada al govern d'Esquerra Republicana, cosa que va descartar. Per tant, la voluntat per part del govern hi ha estat sempre en tot aquest procés de negociació. Dit això, vam ser capaços de tancar un acord d'estabilitat pressupostària, podem dir-li, amb el grup de Junts. Jo crec que un acord que nosaltres sempre vam posar com a premissa que cap dels acords que posessin sobre la taula podia contradir l'acord de govern, que és el tronc central d'aquest govern i d'aquest mandat, no? Vam ser capaços d'arribar a un acord amb el grup de Junts, els que jo, lògicament, els hi he d'agrair, perquè crec que han actuat de forma responsable, més enllà de que podem o no compartir moltes altres coses, amb mesures que compartíem més, i lògicament al final quan un negocia doncs ha de decidir, igual que les dues parts sempre han de decidir per trobar un punt d'acord. Però allò essencial del nostre pacte, no, i per tant les coses que apuntava Junts, nosaltres també les assumíem com a importants, no? Per exemple, temes com millorar i facilitar la relació públic-privada de l'Ajuntament, facilitar la gestió en l'àmbit de llicències, la millora de la seguretat, i fins i tot vam poder assolir un acord per garantir l'aprovació de la mesura del 30% d'habitatge de protecció oficial, que també s'ha debatut, que es posava en qüestió. L'únic que planteja l'acord és que un cop des de la seva posada en marxa, al cap d'un any, farem una revisió d'aquest acord, com és lògic que una idea és fer revisió de qualsevol mesura que posi en marxa, no? I per tant,
crec que era un acord assumible per en Comú Podem també, i en el cas del Partit Popular, com plantejava anteriorment, és un acord entre el grup socialista i el grup del Partit Popular, que lògicament no hem de ser... Lògicament, les mesures que s'incorporen allà són mesures que s'incorporaran al pla de mandat que presentarem en les properes setmanes i que, lògicament, nosaltres no érem partidaris d'arribar a un acord amb el PP, primer perquè no era imprescindible i segon perquè això pot dificultar la cerca d'acords amb altres grups de l'esquerra, que és la nostra prioritat. Dit això, el Partit Socialista, que és el partit majoritari de l'Ajuntament, té tot el dret a arribar a acords i a pactes amb els grups que consideri, sempre i quan no vagin contra els acords que nosaltres tenim acordats. I no ha estat així. Jo crec que l'acord i les mesures que s'incorporaran fruit d'aquest acord no suposen cap renúncia per part d'en Comú Podem, i fins i tot li diria al contrari, el que garanteix aquests dos pactes és l'estabilitat d'aquest govern d'esquerres, no? És a dir, ara, si valorem ara mateix o fa uns mesos la continuïtat i l'estabilitat d'aquest govern, doncs jo puc dir, i crec que és molt objectiu, doncs que ara mateix aquest govern té molta més estabilitat que fa uns mesos. Per tant, jo crec que vam fer un exercici de responsabilitat en un context complicat que suposava l'increment dels impostos i vam votar a favor. Això suposa concessions per totes les parts i el meu desig, com he manifestat sempre, és poder incorporar en aquests acords al grup d'Esquerra Republicana. Un parell de coses. La primera, vostès estaven al corrent de les negociacions entre el Partit dels Socialistes i el Partit Popular? Sí, nosaltres hem estat al corrent de totes les negociacions. Jo crec que el nivell de confiança entre el grup socialista i el grup d'en Comú Podem doncs és permanent i no hi ha cap element que ens hagi de portar la desconfiança. El grup socialista va ser transparent des del primer moment en el sentit de les converses que s'estaven duent a terme amb el grup del PP, en aquest cas més liderades pel senyor Gomar. I vaja, no hi ha hagut res ara, lògicament, el grup d'en Comú Podem, en la seva autonomia i dintre de les seves línies vermelles, una d'elles és no pactar amb el grup del PP. Que després, fruit de l'acord seu amb el Partit Socialista, s'han d'incorporar mesures al pla de mandat? Si no van en contra del que hem acordat prèviament, doncs benvingudes siguin. Per tant, entenem que ara també estan negociant els membres d'en Comú Podem i també del Partit dels Socialistes amb formacions polítiques per tal que hi hagi l'aprovació definitiva dels pressupostos. Entenc que es negocia amb Esquerra, entenc que es negocia també en Junts per Mataró. Vostès hi són a totes aquestes converses? Amb el Partit Popular també es negocia i són vostès o no? Bé, jo entenc que l'acord que es va signar amb Junts i l'acord que per la seva banda signava el grup socialista amb el PP donava estabilitat i garanties per l'aprovació tant de les ordenances fiscals com dels pressupostos. No s'entendria d'una altra manera, donat que hi ha moltes de les mesures que es van plantejar s'han d'incorporar al pla d'actuació municipal i, per tant, també ha de tenir una traducció als pressupostos. No s'entendria que després d'un acord, després d'incorporar les seves propostes en el pla de mandat, no es facilités l'aprovació dels pressupostos. Per tant, jo interpreto que aquests pactes també condicionen la facilitació de l'aprovació del pressupost. I, en paral·lel, nosaltres seguim negociant, i en Comú Podem, juntament amb el Partit Socialista, seguim negociant i seguim seient no només amb el grup d'Esquerra, sinó també amb el grup de la CUP, que ens ha traslladat, i jo també els he d'agrair la seva predisposició, al senyor García, que ens han traslladat les seves propostes, que les estem analitzant, perquè, lògicament, en un context econòmic complicat, doncs plantejar determinades mesures que tenen un impacte important al pressupost és difícil, per no dir impossible, i per tant hem de treballar en mesures o en accions que no tinguin un impacte econòmic elevat, un alt grau d'incidència en el pressupost, perquè no estem en un context econòmic de creixement pressupostari. Ens ha dit fa una estona que vostès la prioritat és arribar a acords amb Esquerra Republicana. Diu que per pactar les ordenances fiscals, i eren vostès també, i que van arribar a oferir fins i tot l'entrada d'Esquerra al govern? Nosaltres, durant el procés de negociació, quan
quan Esquerra en alguns moments va plantejar la possibilitat d'incorporar diferents mesures i de tenir un paper més actiu en allò que s'ha desenvolupat en el govern, nosaltres ho hem posat sobre la taula. És veritat que no s'ha avançat en aquest tema, però nosaltres hem posat sobre la taula aquesta possibilitat que ha descartat el grup d'Esquerra. Per tant, miri si hi ha voluntat d'arribar a acord i de transitar aquest camí. Molt bé, seguirem atentament com va evolucionant tot plegat de cara a aquesta data del 21 de desembre, que és el dia de l'aprovació definitiva. L'aprovació final és l'aprovació conjunta d'ordenances fiscals i pressupost que finalitzarà el 21 de desembre. Seguim amb els pressupostos, però de forma molt breu, perquè m'agradaria parlar també de l'atur. Vostè té responsabilitats en el tema d'ocupació i empresa, com a regidor responsable de l'àrea, però abans hi ha tres grans prioritats en aquest pressupost des del punt de vista d'àmbits. El primer és l'àmbit social, el segon la neteja i el tercer el de la seguretat. La seguretat que tantes pàgines i titulars ha donat durant la campanya electoral i durant el mandat anterior i que en prioritats passa a ser el tercer capítol de despesa de l'Ajuntament de Mataró si s'aprovessin aquests pressupostos. Però, en primer lloc, el tema social. Sí, jo crec que al final el pressupost tradueix també quines són les prioritats polítiques d'aquest govern, no? I el primer de tot és no deixar enrere ningú. És a dir, que tinguem un ajuntament com a administració més propera del ciutadà que garanteixi que ningú es queda enrere. Això en què es tradueix? Es tradueix en temes que tenen un increment molt important a nivell de pressupost, com per exemple és l'atenció domiciliària. L'atenció domiciliària és aquell servei que es presta des de l'Ajuntament, no? de treballadores familiars que van a tenir cura de persones dependents, normalment persones grans, que donat que la població cada vegada també es va envellint més a la nostra ciutat, necessita de més recursos. També aposta per més recursos, per exemple, amb el tema dels infants, no? La gratuïtat del P2, no? També impulsada per part de la Generalitat, però que té una afectació també en els recursos, perquè hi ha una part que la posa l'Ajuntament. No només hem mantingut l'oferta, sinó que hem ampliat, el curs passat ampliàvem l'oferta i hem mantingut. I després els altres elements també que són prioritaris són aquells elements socials, per exemple, vinculats al tema del dret de l'accés a l'habitatge. Per una banda, segueix sent una de les prioritats d'inversió, seguirà sent una prioritat d'inversió d'aquest mandat, la inversió en habitatge, però és que, a més, veurem projectes molt importants que es van encetar durant el mandat anterior, que els veurem a la llum durant aquest mandat. No? Veurem, per exemple, la promoció d'habitatges del carrer Xurruca, més de 60 habitatges. Veurem també la promoció d'habitatges de lloguer assequible dels terrenys cedits a l'Incasòl a la Ronda de Barcelona, que hi haurà 4 promocions. Veurem també l'equipament d'habitatge dotacional per gent gran al barri de Cirera, al carrer Muntanya, que són 16 habitatges més. És a dir, veurem moltes accions que es van iniciar al mandat que veuran la llum ara. I les altres prioritats van molt orientades amb les coses del dia a dia, no? Els elements bàsics que necessitem perquè la ciutat funcioni, que bàsicament són dos, no? Per una banda, la neteja i la recollida d'escombraries, i per altra banda, la seguretat, no? Difícilment podrem avançar com a societat o tenir la tranquil·litat de que vivim en un lloc on podem viure de forma feliç i diguéssim, i que assolim els nostres objectius si no tenim una ciutat neta i segura. I, per tant, jo crec que els pressupostos reprodueixen molt això. Primer, no deixar ningú enrere, apostar per les necessitats bàsiques de la gent, com són la dependència, l'educació, l'accés a l'habitatge, i en segona part, garantir que els elements bàsics que necessita una ciutat, com són la seguretat i la neteja, tenen els recursos adequats. I jo crec que aquestes serien les grans prioritats d'aquest pressupost. Doncs anem a un altre tema, que és el que comentàvem, que és el de l'atur, perquè una de les, també suposo, prioritats és que la ciutadania, la gent que està en edat de treballar, pugui tenir feina, no? Les últimes dades que vam conèixer recentment sobre l'atur és que ens ha augmentat en relació al mes de setembre, però ja sé que vostè em dirà, però en comparació amb l'any anterior estem millor, fins i tot, també, no? Sí, de fet, és cert, no? Hem de dir que el que ha passat a l'atur al mes d'octubre s'ha incrementat una mica, concretament en 53 persones, i per tant estem una mica per sobre de les 7.000 persones en situació d'atur a la ciutat, que és al voltant de l'11,5%.
Però per fer una valoració, no, agafar una mica de context. Primer dir que, efectivament, com vostè apuntava, quina ha estat la variació en relació a un any. No? I veiem com encara hi ha una baixada de l'atur important, de gairebé d'un 5% de l'octubre del mes de l'any passat a l'octubre d'aquest any. A més, octubre normalment és un mes complicat, no? És un mes complicat perquè a Mataró té una forta incidència doncs, tot el sector serveis, el sector restauració, el sector comerç. Bé, quan sortim de l'estiu sempre doncs, hi ha un increment de l'atur, encara tampoc ha començat la campanya de Nadal i la reactivació econòmica que això suposa, i és un mes que tradicionalment sempre es comporta de forma que s'incrementa, excepte és veritat que els 2 últims anys no, perquè venim sortint de la situació del Covid, però estem amb unes taxes d'atur que hem de recordar, jo m'agrada recordar-ho sempre, perquè fa més de 15 anys que no teníem una taxa d'atur tan baixa a la ciutat, i a més, si analitzem comparativament com s'està comportant la comarca o fins i tot la província, Mataró va reduint l'atur una mica més ràpid, no gaire, però una mica més ràpid que a nivell més general. Per tant, jo crec que podem ser encara moderadament optimistes. Lògicament, jo no puc estar satisfet com a regidor responsable de l'ocupació a la ciutat amb una taxa per sobre de l'11% de l'atur, perquè vol dir que hi ha 7.000 persones que estan en cerca activa de feina i que no la troben, però sí que podem ser optimistes de que anem veient com mes rere mes, o comparant les dades en relació a fa un any, es va reduir l'atur, i a més anem veient un altre element, que és que va millorant la qualitat de l'ocupació. Estem batent tots els rècords històrics respecte a la contractació indefinida, i també les dades econòmiques respecte al nombre de salariats, respecte al nombre d'autònoms a la ciutat, ja estan molt per sobre del que estàvem abans de la pandèmia. Per tant, podem dir que l'activitat econòmica s'ha recuperat i que s'estan posant en marxa noves activitats. Escolti, miri, ens queda molt poc temps, però hi ha un d'aquests temes que últimament doncs, està molt d'actualitat, que és el de Cala Madrona. I estem parlant d'aquest jaciment visigòtic que s'ha trobat allà on s'hi ha d'ubicar el Parc de l'Economia Circular. En el ple es va aprovar una proposta de la CUP i demanant que el govern declari aquell espai bé cultural d'interès local, de manera que així no es pugui preservar allà on està, encara que s'hi construeixi el Parc de l'Economia Circular. L'altre dia l'alcalde, en unes declaracions a TV Mataró, deia, farem el que s'hagi de fer en funció del que ens digui també el resultat final de la Generalitat. És a dir, però el regidor de la CUP ens deia també la setmana passada, escolti'm, si el govern no presenta la declaració de bé cultural d'interès local, ho farem des de l'oposició demanant un ple extraordinari amb un punt únic, que seria aquest. Com valora vostè des d'en Comú Podem Mataró aquesta temàtica de Cala Madrona? Bé, jo crec que hem de ser curosos, que hem de ser prudents per no prendre accions o decisions que ens puguin hipotecar en qualsevol sentit a nivell de ciutat, no? Lògicament es va aprovar la proposta de resolució a la que vostè feia referència, i lògicament aquest govern té l'obligació d'escoltar, especialment quan és un acord que s'ha aprovat majoritàriament pel ple, encara que no sigui compartit. I per què no és compartit? No és perquè aquest govern estigui en contra de preservar les possibles restes visigòtiques que s'han trobat en aquell emplaçament, i que a més poden ajudar a explicar la història de la nostra ciutat. Nosaltres estem absolutament compromesos amb la preservació del patrimoni de la nostra ciutat i de posar-ho en valor. Ara bé, jo crec que hi ha 2 elements que hem de tenir en compte. El primer element jo crec que és garantir o tenir la seguretat de que les restes doncs, són de l'etapa històrica que se'ns està plantejant, no? I per això encara falten proves per realitzar, falten les proves d'ADN, falten proves per confirmar científicament que aquestes restes doncs, tenen una singularitat respecte a altres tipus de restes que realment faci necessari d'una protecció determinada o no, i això qui ho ha de dir en darrer terme és la Generalitat, que és la Direcció General de Patrimoni, que és a el que es feia referència l'alcalde, que ha de determinar de quan són aquestes restes, la importància d'aquestes restes i la singularitat també d'aquestes restes respecte a altres restes similars que pugui haver a Catalunya. Això, per una banda, i això encara necessitem una mica de temps, per això li deia que fins que no es pronunciï la Generalitat hem d'esperar.
Però el segon element per mi també és, independentment del que digui la Generalitat, si volem posar en valor aquestes restes i si realment volem, com diu també fins i tot l'associació que està defensant el tema de la declaració com a Becil de Cala Madrona, si volem posar-les en valor, quina és la millor manera de posar aquestes restes en valor, no? I des d'en Comú Podem el que plantegem és, sense ser dogmàtics, és a dir, sense tenir cap decisió presa d'entrada, què és millor? Tenir unes restes en un entramat amb una sèrie de naus, si volem fer compatible realment el parc d'economia circular amb aquestes restes, què és millor per posar-les en valor, per atreure visitants, que aquestes restes estiguin, per molt que es puguin fer modificacions, poguessin fer modificacions tècniques que estiguin amagades entre les naus o sota un vidre entre les naus del que hi haurà allà, o que realment les puguem traslladar a un entorn, no? amb una zona verda, amb un espai museístic on es pugui contextualitzar, posar en valor i l'explicació d'unes restes que si no te les expliquen, que si no es contextualitzen, que si no se li dona alguna cosa més, difícilment tindran un valor i una capacitat d'atracció pel visitant local i pel visitant forani. Per tant, protecció del patrimoni sí, però no sempre la millor opció és deixar-ho allà on s'han trobat. Ho hem vist en molts casos arreu de Catalunya, d'Espanya i del món. Per tant, el que nosaltres defensem és fer-ho de la manera que posem més en valor aquestes restes i que no necessàriament ha d'estar enmig d'unes naus que nosaltres creiem que li trauran notorietat i capacitat d'atreure visitants. Mentre no s'aclareixi tot, la situació com està? Allà no s'hi farà res? Es deixarà tal com està, de moment? Bé, ara mateix estem pendents d'aquest informe de la Generalitat. Les excavacions continuen. De fet, s'està licitant també l'ampliació de les excavacions i ara mateix el Parc d'Economia Circular, el Consorci de Residus del Maresme, té una llicència d'obres condicionada a les restes que s'hi han trobat. Per tant, encara no podem començar tampoc a construir i respecte als propers passos que es donaran respecte a aquesta catalogació encara no ho hem valorat. Lògicament, en els propers dies o setmanes tindrem més informació al respecte. Ho seguirem també molt atentament. Senyor Morales, moltes gràcies, com sempre, per assistir a l'entrevista. Gràcies a vosaltres, Pep. I ho deixem aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.